una carrotxa on hi ha molts ninos. I aquí els estem acabant de fabricar i aprofitem per provar-los, per veure si són suaus, per veure si van molt bé per jugar. I un cop ja estiguin a punt, anem darrere el rei, perquè quan necessiti anar repartint, doncs aquí estem nosaltres. Aquí les pots veure de prop i pots veure els noms i les cartes quan les deixes. Aquestes són les tres carrosses dels Reis, Melchor, Gaspar i Baltasar, i avui els nens venen a fer-se una foto amb el tro dels Reis. Tindran almenys l'oportunitat d'estar on els Reis han estat. Estem assegudes a la carrossa de Melchor. És molt xula aquesta, és com això, aquesta cadira és com una rosa i per darrere les flors és molt bonic. A mi m'agrada més la del carbó. I a mi també. Però és fals. I les persones comencen a dir carbó, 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 carbó. Anar-nos a dormir d'hora. Perquè si no, no venen els Reis. És molt important que el dia 5 tothom se'n vagi a dormir perquè els Reis puguin treballar una miqueta.